Hola, sóc el Xavi i avui us presentaré el llibre Maria i jo. Maria i jo tracta de dues persones, el seu pare, un pare i la seva filla, que és autista, Maria. Maria és una persona que té dificultats, llavors el seu pare tracta que estigui millor. Són dues persones de veritat que ho passen molt malament, però el seu pare sempre fa un somriure a Maria i això és molt bonic. Us recomano als meus amics i a totes les persones que els agradi.